Senhores e senhores, boas tardes a todos. Vendo aqui que já é muito mangut, disposado a fazer uma representação teatral, diuen. E mirou para onde já é mais pròpia de cantar aqui. E clar, me vas quedar així en saló un poc fet a pols. I no sé jo si podré fer esa feina com la volia fer, però l'espectacle ha de continuar. I això és el titellaire contista. Aquest espectacle el dedicam a la memòria de Xesco Boix, el primer contista de debò, un contista que se cercava sa vida contant contes, així de simple. Jo feia poc que era titellaire, havia anat a Barcelona amb un altre company i mirau per on. Mos conviden a una festa després d'haver fet sa representació, on anàvem amb un grup més de titellaires catalans cap a una casa, i a sa casa hi havia en Xesco. I en Xesco no duia ni castellet, no duia ni maletes, no duia ni llums. L'únic que duia era una guitarra i una gorra negra que se la posava de costat, així. També duia bigot, però duia barba, ja no en duc. Però el que sí duia en Xesco eren ulleres. Perquè no hi veia massa bé, era un poc miope, que diuen. I aquest espectacle el dedicam a la memòria d'aquest home, que mos va demostrar com se podia anar pel món sense titelles, sense castellet, només amb el que tens dins el cap, els contes que t'han contat. Nosaltres quan vam començar a fer Teresetes també contàvem contes que de vegades no eren exactament representables a nivell teatre de Teresetes, clar. I el que fèiem era retèvem unes xiluetes de cartó, els pintàvem un pot, que de fet no eren Teresetes, però bé, dèiem que allò, tal. Així que avui prescindiré d'això i vos contaré un dels primers contes, és a dir, el primer conte que vàrem contar, que no era un conte representable en titelles. I deia així: tres germans godans de la sala Pambolians sortiren a caçar, a godar, a cabotar de la sala Pambolià. I caçaren una llebre godera, cabotera de la sala Pamboliera. La dugueren a sa fonda godonda lironda de la sala Pambolionda i digueren a sa madona de la cabotona de la sala Pamboliona: «Madona, que em podríeu farcir aquesta llebre de badera cabotera de la sala Pamboliera?» I sa madona va dir: «Esclar que sí que la puc farcir, godí cabotí de la sala Pamboli!» Però sa madona godona cabotona de la sala Pamboliona no els hi va farcir una llebre godera cabotera de la sala Pamboliera, sinó que els hi va farcir un moix gotós cabotós de la sala Pamboliós. Però els tres germans godans cabotans de la sala Pamboliants se'n donaren compte que allò no era sa llebre godera cabotera de la sala Pamboliera que havien caçat, godat, cabotat de la sala Pamboliat, sinó que era un moix gotós cabotós de la sala Pamboliós i que feia pudor. I què varen fer? Doncs, pum! Mataren sa madona. I més contents que unes pascos, se'n van caminaràs per dins el bosc fins que se troben un fraret. S'atraquen cap a ell i diuen: «Ai, fraret, godet, cabotet de la sala Pamboliat, que ens podríeu donar l'absolució, godet, cabotó de la sala Pambolió?» «Oh, germans godans, cabotans de la sala Pambolians, i quins són els vostres pecats, godats, cabotats de la sala Pamboliats?» «Doncs mirau, hem mort una madona godona cabotona de la sala Pamboliona.» «Ah, no, no us puc donar l'absolució, godó cabotó de la sala Pambolió.» I què feren els tres germans godans cabotans de la sala Pambolians? O ho sabeu? Mataren el frenet godat cabotat de la sala Pambolià. I se n'anaren tristos, tristos, travessant el bosc, fins que se troben un monfraràs, godàs, cabotàs, de la sala Pamboliàs. Li digueren: «Frare godàra cabotàs de la sala Pamboliàra, que es podríeu donar l'absolució?» «I quins són els vostres pecats?» va dir ell. «Doncs mirau, han mort una madona godona cabotàra de la sala Pamboliàra i un fraret godàs cabotàs de la sala Pamboliàs.» «Ah, no! No us puc donar l'absolució, godó cabotó de la sala Pambolió!» I què feren ells? Pam! Mataren l'altre frare.
seguiren caminant tristràs, pina pena, fins que se troben un frarot, Godot, que botot de la sala pan boliot. Se'n van cap a ell i diuen, frare Godara, que botara de la sala pan boliara, que ens podríeu donar l'absolució? I ell els diu, perdó, quines són els vostres pecats, godats, cabotats de la sala pan boliats? Doncs mirau, han mort una madona de dona cabotada de la sala pan boliana i dos frares godares cabotades de la sala pan boliares. Ah, no, no us puc donar l'absolució. I què feren ells? Pam! Mataren l'altre frare. Que sabeus quant de frarets s'han mort? Tres! Vols de pal d'un peu que no ho sabés? Diu que una vegada hi havia un pare que tenia dos fills, un i dos, i un bon dia els diu, escoltau, fills meus, jo un dia m'he de morir i voldria que el dia que jo em mori, vos repartíeu l'herència com a bons germans, la meitat per cada un. Ells van dir que sí, que ho farien així. Va passar el temps, els pares van morir. Quan l'havien enterrat, els dos germans es van començar a barear per l'herència. Discutien tot el dia, que això no sabeu, que no sabeu, que un de no, que te dic que és meu, que no. I un veïnat que estava per allà i els escoltava, se va arribar amb pipada tant d'escàndol que feien, se'n va cap a ells i els diu, escoltau, germanets, què vos va dir vostre un pare antes de morir-se? I ells diuen, que ens sabéssim les coses per la meitat. I diu, bé, pues, ho teniu clar, feu-vos-ho així, agafai la vaixella i pot xapat per la meitat. Agafau els guinevets, els aixapau per la meitat, i meitat per home, i així tot, la roba, els bestiars, els conills, i ells ho van fer així, van agafar els conills, papa, bona destralada per la meitat, papa, una altra destralada per la meitat, un xaleco de son pare, rac! I en el final, sabeu que els hi va quedar d'herència? Doncs no els hi va quedar res, perquè tot estava espanyat. Hi ha algú aquí que sàpiga dones aquest aire? No, ni les persones grans. Doncs mireu, això és un aire rus, perquè el conte aquest de Serenci és un conte d'en Tolstoi. I ara vos ne contaré un altre. Són molt curtets els contes de Tolstoi, però tenen cosa que dir. Diu que una vegada hi havia un home vell, que a més de vell, era sec, no hi veia, ni gota. I al vespre anava pel carrer amb una llanterna. La llanterna, com se veu, il·luminava. I passa un ximplet per allà que el mira i diu, ha, mira quin beneit! D'una llanterna i no hi vol! Però mirau la que són les coses. Som vell i sec, duia la llanterna perquè els que hi veien no es tropeçassin amb ell.